Senyors passatgers, en breu aterrarem a l'aeroport de Les Palmes. Els preguem, escordin els cinturons de seguretat i col·loquin els seients en posició vertical. Prepara carn poc feta. D'acord. I per sopar, prepara una truita amb uns de patates? Sí,
La truita es una buena idea. No, ceba. No, no. Sí, sí, ceba, preciosa señora. ¿Cuánto? No, ni ceba ni truita. Aquesta nit no toca la Mònica. Ella està de trànsit. És la Marlenda que ve aquesta nit. Sí. I arriba a les 19.00. No, però vostès que tens horaris? Si no m'ho diu, jo no me n'assimento. Me mors aquesta nit, codillo, i vull pagar les salchitxes de flamenca. Sí, perfecte. Ai, ja estic. Sabe, si li tome trebastada, l'estic estava pensant. Pues que suerte que t'hagués despertada, si no hauria perdut un avió. Doncs quina sort. Ui, sí, quina sort. Sol, tot l'avió. M'agrada ser gent. És una empresa increïblement atractiva, però... Arriba la moment d'anar-se. No, però si encara tinc dos minuts, suficient per fer-me les obres. Sí, res. El teu avió se'n gaire a les 11. Falten 5 minuts per les 9. Si trobes un home, jo cap un home en refiaria. Tinc temps de sobres. Ai, Silito, estic molt, però que molt contenta. Per què? Per què te'n vas? Que tonto que eres, no? Ens destinen un nou avió per fer el meu recorregut. Un de molt millor, un nou jumbo, un superboy. Una autèntica meravella, dicen. Vaja, això és magnífic. Sí, magnífic, i sobretot per nosaltres. Ah, sí? No sé què té a veure amb nosaltres, aquest superboy. Però és que és molt més ràpid i que podré passar molta més estona aquí amb tu. Pues no pareces muy contento. Oh, esclar que sí, però si estic contentíssim. Però això no serà de seguida, veritat. I de seguida no sé, però espero que sigui ben aviat. Jo tot ho passaré viatjar per estar a l'aeroport de les 11. El senyor li està donant un bon consell. No hi ha per què córrer riscos. Veritat, senyor? Cap risc. Sou tan bons amb mi. Us estimo tant a tu més que a ella. Senyor, ai, sí. Hi ha un tal Robert Cabrera que ve a veure. Fes-lo passar. Ai, senyor. Fes un dit a mi, però no estàs junts al batxillerat. Ah, sí? Aquest Bernat! Aquest, Robert! No pot ser, com estàs? I tu? Doncs bé, això sí que no m'ho esperaves. Jo també estic molt bé. Aquest, Robert! Bernat! Ah, sí, sí. Perdona, et presento en Robert Cabrera. Encantada. Maria González, és mexicana i com pots veure, vostès són d'aerolínies mexicanes. Ja us que ve. Veritat que és mexicana. Maquíssima. Ah, que t'oblides del més important? Sí, per què? No t'he dit que estamos prometidos. Ah, sí, esclar. Quina sort. No se no té de promesa. Com? Jo? No, no, senyoreta, no. No estic amb ningú. Estic completament sola. Acabo d'arribar de Fuerteventura. Ja, ja, poca vergonya. Con totes les chamaquitas lindas que hi ha a Fuerteventura? Sí, ja, però estic segur que cap era per mi. Mira, no hauré de buscar-me una per aquí. Però perdoneu, us estic explicant la meva vida. Ai, no fa res. No fa res, però he de volar. Com? Vostè sí. Ah, esclar. Ai, no! Ai, le dejo que cuide de mi chamaquita hasta que vuelva. D'acord, però mantenir-ho que et quedaràs a terra. Però espera un moment, que el dolor ho tinc petó. No, espera, que... Bravo, Cristo! Bravo, Fer! Adéu. Adéu, Maria. Eres mi àngel. Sí, sí, també. Fins dilluns. Això, fins dilluns. Felicitats, quina sort, mai havia conegut una noia tan bonica. Sí, està molt bé. Però és més que això, ja m'agradaria a mi trobar una semblant. Ja, ja, vols prendre alguna cosa? Sí, sí, el que tu vulguis. Oh, Petra, mira això, tens unes vistes increïbles. Es veu tota la ciutat. Bé, quasi tota. I què? Segueixes encara amb l'arquitectura? No, sí, encara. M'agrada molt que hagis vingut. Però, explica, què és el que et porta per aquí? Doncs, cosa així. Quan vas deixar el Fuerteventura em vas dir, vine'm a veure com vinguis a les Palmes. Vine, no és això, que estic aquí. I com que estic buscant l'apartament, desitjava que et donessis el nom de qui va trobar el teu. Sí, sí, és clar, tot seguit.
Necessito l'apartament immediatament perquè em vull casar. No. Què? Llavors? Estàs promès? Sí, bé. A veure, conec només per sobre una noia encantadora. Bé, aquí està qualsevol altra, vull dir. I més val que em trobi. Però tant, home, si es casa a la flor de la vida. I què? Tu també estàs a la flor de la vida i et cases? No. Encara una mexicana he cregut que havies dit. Què, el promesos? Sí, sí, esclar, esclar. Estem promesos, i tant. Aleshores et cases? No. A veure, si esteu promesos és perquè us voleu casar, no? No. Però, en primer lloc, anem per pas. Estàs enamorat d'aquesta noia que coneixes només per sobre? Home, no és que estigui boig per ella, però com que qualsevol moment hauré de tenir una casa, una família, suposo que hauré de resignar-me. I després hi ha els beneficis fiscals. Ah, esclar, els beneficis fiscals. Mira, si vols casar-te, casa't com jo. Com? Diverses vegades has de ser polígam. Aquesta és la millor de les vides. Ah, estable. A veure, és l'ideal. Sí, sí, no et dic que no. Però tenir unes quantes dones és molt arriscat. Que no. Gràcies a les diferències horàries. Les diferències horàries. Ah, esclar. Jo tinc tres promeses. Si fossin menys, seria monòton. I si fossin més, seria molt cansat. Tres és l'ideal. Però això és immoral. Immoral? Però per què? Cap d'ella coneix l'existència de les altres dues. Cadascuna creu que és l'única. Però què dius? Si una sola dona ja porta un munt de problemes, imagina't tres. És com tirar-te per un barranc. Que no. Pensa, les meves tres promeses són escasses. I què? Doncs és aquí on té el truc. Perquè més són noies meravelloses, com acabes de veure. Sí, sí, això et dono la raó. I les altres dues? Les altres dues són igual de boniques. Han passat la selecció de les diferents companyies aèries en tots els aspectes. Físic, moral, intel·lectual. És a dir, ja tinc la feina feta. Les meves noies han passat una superselecció. No està malament, veritat? No, no, no està gens malament. L'únic que has de tenir en compte que els seus vols no coincideixin. Gràcies a les diferències horàries, mai es creuen. D'acord, en teoria està molt bé, però en la pràctica s'haurà de veure com te les arregles. Que no, és molt senzill. Bé, la Maria, la meva mexicana, la que acabes de conèixer, s'enlaira en 10 minuts. Per dona serà la Mònica la que t'agradarà. Mònica? Sí, és la meva espanyola. Una joia. Arribarà avui a l'hora de dinar. Per això va una miqueta ajustat. Sí, avui queda una mica ajustat perquè la Mònica ve de trànsit. Si no, alternen de forma regular. Dos dies la Maria, dos dies la Mònica i dos dies la Marlene. Ah, per cert, la Marlene és alemany. O sigui, que es tracta d'un harem internacional. Exacte. Mira, aquesta nit la Marlene arriba de Berlín. Aleshores ja farà estona que la Mònica haurà marxat mentre la Maria dorm a Mèxic. O sigui, un anar i venir sense parar. No, això sí, un anar i venir organitzat minuciós i matemàticament. La terra gira i les meves dones giren al seu voltant. Soc capaç de ser un perfecte polígam i portar una exquisida vida familiar. Diverses dones i una sola casa. I així no solament tenia la dona tres vegades per setmana, sinó també demà. Els meus menjars són tan variats com els restaurants internacionals. No hi ha cap possibilitat d'avorriment. Ni a la taula, ni aquí. Com pots veure, perfecte. Sí, sí, és una perfecció que em posa la pell de gallina. Bé, amb la Maria no està perfecta. Mira, ahir vam haver de sopar enxilada de gripa o amb guacamole. Pobre animalet. Però a part d'això, és perfecte. Sí, sí, és perfecte. Però, i si el canvi de vol, eh? Ah, impossible. Els recorreguts són tan rigorosos com els horaris. El senyor es queda a dinar? No, no, no voldria pas molestar. Sí, sí, el Roret es queda a passar uns dies amb nosaltres. Com? Per favor. Com? Doncs aquí. Ah, sí? Sí. I a quina habitació? Ja ho veurem, on ell vulgui, ja ho veurem. Doncs ja ho veurem. On són les teves maletes? A la consigna de l'aeroport. Després anirem a buscar. A quina hora volen dinar els senyors? Que en bon punt arribi la Mònica. Això no contesta la meva pregunta. I què més et dona? Doncs per saber-ho, per la car. Bé, ja t'ho diré.
D'acord? Però ha de reconèixer que això no és treball per una sèrie. Sí, d'acord, d'acord, que està bé. Ah! Me n'oblidava! Hi havia una carta a la bústia per la senyoreta Maria. Una carta de Capulco. Sí, doncs, d'acord. Ara no podrà llegir-la fins a la propera setmana. Ja. Bé, doncs, ja m'avisarà per això de la Mònica, vull dir, per la carta. Sí, ja ho sé, ja t'avisaré. De totes maneres, no crec que triï. Aquesta hora deu estar aterrant, i sobretot si el vent ve de cua. Oh, doncs esperem que la Mònica vingui amb el vent de cua, perquè jo ja he posat la carta al sol. Aquesta verga, et juro que un dia... Té molt mal caràcter, eh? No, no, ella és així. Ja era aquí quan vaig arribar al pis, així que em vaig quedar amb ella, i és estupenda. El que passa és que s'estressa amb tants canvis a la cuina. Sí, sí, jo veig que no ho porta la seva. Esclar, aquestes anades i vingudes, una que en l'aire, una altra que en terra, una altra que està volant. I no podríem coincidir dos a les palmes al mateix temps. No, impossible. I si en qualsevol moment passés una cosa així, ja si veurà que no se'n l'aire, quan li toqués, em quedaria amb la que no hagués pogut en l'aire. I aniríem a passar la nit a la platja, ja saps, perquè allà d'aires. D'acord, però aleshores, on es quedaria la quella? Aquí, esclar, però... Té claus? Esclar, cada una té la seva clau. No és genial? Sí, sí, genial. Però quin horror. Que les estimes. Oi, estic tots per elles. El que passa és que me les estimo les tres per igual. Les estimo tant, però tant, que si no demana que li compro un regal, li compro, ah? Però en compro tres, perquè no vull que les altres dues dones meves es vegin perjudicades sense saber-ho. Que generós que ets, eh? Però no em convences. No segueixo estar a favor del matrimoni. El de veritat, tranquil, amb una sola dona i amb tot el que això implica, amb els beneficis fiscals com a compensació. Què passa? Què vols, eh? No vull res, senyor. Deixo'm fer un treball de servir. Gràcies. Bé, doncs, com que vegi que acaba de marxar i d'Espanya, hauré de preparar l'habitació. Té prou? És de tot, eh? Estic aquí per això, senyor, estic per això. Si no fos per mi, no sé com s'ho faria el senyor amb aquesta vida que porta. Bé, com que la Mònica està de trànsit, neteixo per sobre, mira. I esclar, esclar. Ja netejaré el fos quan se'n vagi abans que vingui a Alemanya. Sí, sí, perfecte. Oh, perfecte, depèn com es miri, perquè de tota manera he de netejar-ho dues vegades. Que agradable. Sempre s'està queixant, ah, però sap perfectament el que ha de fer. La casa sempre d'espareta per la rebus. Ja està. No passa res? No has oblidat res? Res, senyor. Arribarà en 35 segons. Va, una mica de sí, ja, és un besti no vist. És una qüestió de precisió. Cada vegada que una de les senyoretes està de trànsit és una bogeria. Corri, pues molt bé, dobi. Cari. Carinyo. M'alegro tant de tornar-te a veure. Jo. Ara dic que et presento bé. Ai, hola. Robert Cabrera. Hola. Mua, mua. Acaba d'arribar de Fuerteventura. Sí, sí, he vingut de Fuerteventura d'imprevist, sense avisar, però no, no us voldria treure intimitat. Ai, no, padre, si estic encantada de conèixer. Ets el primer que t'han parlat que conec. Mai que no em vingut quan estem sols, és tan misteriós. Estic encantada de conèixer. Serveix alguna cosa per veure, que dic. Estic morta, era morta. No puc més. Mira't el que fa aquí. És que costa imaginar que en altres llocs pugui fer mal temps, sí o no? Doncs gairebé no podem sortir de Barcelona. Tots els vols s'han suspès per una tempesta. Pensava que m'hauria d'acabar passant la nit allà. Per la segona tarda t'hauria trucat, eh? Però finalment la tempesta s'ha anat al nord-est i aquí estic. T'has portat bé, carinyo? Quina pregunta. Ja t'ha dit en Bernat que ens casem? No. Sí, sí, m'ha dit que està promès. També li he dit que eres preciosa, en veritat. Sí, sí, m'ha dit tantes meravelles sobre tu. Que t'he assegut. Sí. No, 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 que s'ha quedat curt. Ai, que sí, va, digues el teu amiguet, carinyo. T'ho mirà la vida. Ja ho he fet. Ai, molt bé. També l'he convidat a passar uns dies a casa. Em sembla molt bé, carinyo. Així te l'acompanya quan jo no hi sigui. I no et queixaràs perquè t'abandono durant tant de temps. Quan estàs aquí, em sento perdut. Em quedo tan sol, pobret. L'amor és així. Apreto les mans i li va dir que mal, eh? Perquè m'agrada les tres que pagaràs.
Ai, per cert, pot solucionar. Ok. Em destinen un super 7, 4, 7. Sí, que sí. Volaré més freqüència. Sí, que volem més freqüència. Sí, que bé. Vam aconseguir. Vaja, si aquests avions van cada vegada més ràpids, hauràs d'accelerar el teu ritme de vida. Sí, però això no serà per demà. De totes maneres, et felicito, eh? No sé quina de les dues és millor. No em decideixo. No et preocupis, que no t'has de decidir. Les dues estan ocupades. Yes. Sí, sí, és aquí. Sí, espero. Hola? Sí, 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 sóc jo. Ets tu, carinyo. És la Maria, la meva alemanya. Què passa? Ah, sí? En lloc de les 7, arribaràs a les 11. Sucaràs aquí? No. Sí, carinyo, és les 11. Un petó... No! Que bé que estiguis aquí. Jo, no. Sí, sí, amb un alcohol i les salsitxes. Problemes amb alemany? Em sembla que sí. Doncs millor ho sento, però vostè sucarà codillo. Acabo de cuinar. Està bé, no. Que això no és treball per una serpenta. Tenia una cosa al camp i se'n anarà. Clar, quan tants canvis. Bé, ja tornarà. Sí, ja tornaré. Molt bé. Has anat al telèfon? Sí. Era per mi? No, no, per què? Ai, potser que hi hagi canvi d'hora i potser que em truquin. Està bé de saber-ho, eh? Doncs sí, i serà molta la diferència. No, com a molt d'una hora. Ah, bé, bé. Com que va, bé, bé. Ho dic, ah, bé, per què? Perquè així podrem passar més temps. Ai, ets un àngel. Però qui ha trucat no seria una dona. Imagina't. Però com pots pensar això? Amb el que t'estimo. Ah, sí, de veritat? Guai, carinyo. Em dol molt que ho posis en dubte. Bé, doncs digues. Et digui el què? Qui era? Doncs algú. Algú que s'ha equivocat. Qui només és això, que s'ha equivocat? Mira quina tonteria. Què és això? El què? Aquesta carta per Maria González. No ho sé, no ho sé. Jo no he vist cap carta. Ni tots els m'he mogut d'aquí. En Robert i jo estàvem xerrant. No, Robert? Sí, sí, en Robert i jo. Ui, en Bernat i jo. Però no arriba fins aquí tota soleta, no? Ja me'n recordo què li havia de dir. Hola, Berta, i ja està. Com sempre, de vegades va i de vegades ve. Què és això? Una carta, oi? Sí, ja ho veig. Però és que aquí posa Maria González. Saps qui és? No havia mai sentit parlar d'ella. Aleshores, què fa aquí? Què li he dit? Que no en tinc idea. I aleshores... Així, ara me'n recordo. El vostè m'ha dit que el veí de sota tenia unes cartes nostres i... I segurament nosaltres tenim les seves. Com pots veure, hi ha una explicació per tot. Sempre hi ha una bona explicació per tot. Si no importa, després baixaré a canviar-me. Per cert, el dinar està llest. Ai, que ets estupenda. Cuides la casa com si fos teva. No ho sap prou bé, senyoreta. No ho sap prou bé. Ai, quina meravella la vida en família. Sí, que és cert. Hauries de fer com en Bernat. Com en noi, que és el nom d'ell. Ja hi estic, Musa. Ué! No pots dir sí. Que no callaràs. Que vaig ja! Prova superada. Sí, sí, prova superada. Vinga, anem a dinar a l'espanyola. Què dic a l'espanyola? A la catalana. Vaja, sí que és bonic l'uniforme d'hostès. Bonic? És irresistible. Els dona dos. Què vols que et dic? Sempre m'han encantat les dones amb uniforme. Aquest Bernat. Aquest Robert. Qui és? Sí, és aquí. No, el senyor Bernat hi és en aquest moment. Soc Berta. Ah, és vostè, senyoreta Marlet.
que acaba d'aterrar a Gran Canària. Sí, no, el senyor es posarà molt content quan sàpiga que ha arribat abans i tal. Sí. Ah, oh, d'acord, Froilán. Fins després. Quina vida aquesta! Això no és treball per una serventa! Així no hi ha ni treball! Bona tarda! Bona tarda, senyor! Sóc jo una altra vegada! Assessor, sí, que encara ho recordo! Hi ha algú que ha fet cua a la consigna. Com és possible que hi hagi tanta gent en aquest aeroport? A fortament d'una cosa, no que sigui més tranquil. Si hi ha tanta gent aquí, és per culpa dels que venen de fora. Sí, deu ser així. Espero que no s'hagi de quedar gaire temps. Però escolti, em sembla que no és molt simpàtic amb els convidats del mercat, eh? No, si ho veig a vostè, perquè ja ho sap, la vida en aquesta casa no és fi. Sempre hi ha algú que arriba, algú que se'n va. I canvis, molts canvis. Sí, de totes maneres, això està més organitzat que l'exercici. Sí. No hi ha ningú que guanyi el teu senyor planificació. Cert, això està molt ben organitzat, però és inhumà, cregui. És inhumà. Sí, sí, això em sembla. Vaja, sorprès. Per cert. Alemanya acaba d'arribar. Sí, t'ha triat. Sí. Ha trucat per dir que arribaria abans. Però la senyoreta Mònica ja s'haurà enrere. Sí. Alemanya pensa quedar-se 3 dies, no? Ho ha dit creient que li donarà una sorpresa al senyor. No, a mi no. El senyor Bernat. I què pot passar si es queda 3 dies? No, no. El més segur és que hi hagi un enfrontament. Perquè Maria, la mexicana, fa tots. Els que torno el dilluns, ves? De tota manera, avui som dissabte i el dilluns ja ens arreglarem. Bé, quina és la meva habitació? La que vulgui. Excepte aquesta és l'habitació del senyor i les seves dones. Aquí no pot ser. Si vol, obri aquella. Qualsevol d'aquestes dues d'allà al fons. Aquesta és la més tranquil·la que dona el pare. Com si estigués a casa seva. Moltes gràcies. Oh! Si faig el que el senyor em diu, la resta no és assumpte. Més tants problemes tinc amb la vida de serventa que porto en aquesta casa com per ocupar-me també de la vida dels convidats del senyor. Això és un treball molt desagraït. Aleshores, per què no canvies de casa? Perquè seria el mateix amb un altre senyor. Altres defectes, altres problemes. Tu sí que ets optimista, eh, Berta? Com s'ha adonat el senyor? Perquè sí, sí que sóc optimista. Sempre estic alegre. Però aquí, això no és treball per una serventa. Mira, em quedaria amb l'habitació del fons. Doncs mira, posa allà les teves maletes, que aquí fa cosa. Moltes gràcies, eh? Amb molt de gust. Les hi portaria. La cadira petita, al mig li va dir la meva. Procuri que la nena no faci esforços. La nena sóc jo. Així que avui, perquè no em fots, veig, el cos humà no és gran cosa. Les el dia a dia. Si tu ho dius. Ah, posi-les allà dintre que jo ja les desfaré aquesta nit. L'únic que em consola és pensar que no sóc l'única que es desgasta. Tot el món es desgasta, fins i tot el senyor amb aquesta vida que porta. I jo em dic, si tot el món es desgasta, no veig per què jo no hauria de desgastar-me. Sí, sí, esclar. La veritat és que ets molt simpàtica. I això és m'alegra del meu caràcter, agradi al senyor. No és fàcil trobar gent que es fixi amb les qualitats d'una serventa vida. Sí, sí, és clar. Bé, fins ara. El senyor s'ha cansat de mi. No, i ara? Sí, sí, sí. Quan algú diu fins ara, i més, quan ho diu a una serventa vol dir ja t'he aguantat tot. Però què diu? Sí, el meu senyor no em deixa parlar. Sempre els despatxa ràpidament. I jo, és l'únic que diferencia els humans dels animals. Aleshores, s'ha de ser animal per no parlar, veritat? Esclar, esclar. Ha de ser moltíssim animal. Sí, sí. No ho creu, el senyor? Jo que sí. Però això què haig de saber? Però m'imagino, ho puc intuir. Què és un animal? Doncs encara menys una serventa, i amb això ja ho he dit tot.
I sort que sóc optimista, que si no... Podries portar-me una mica de gent. I per què? El congelador està trencat. Doncs no. Oh, per això no n'hi ha. Doncs no et vendré sense gent. És que no hi ha un altre remei. Els senyors aquí per negocis? Sí. El mateix tipus de negocis que el senyor Bernat? No. Oh. I pot haver molts tipus de negocis diferents al capdavall? Tots són negocis, veritat? Sí, sí, esclar, exacte. El senyor es casà? No. Doncs ja li tocaria. Per què? Oh. El senyor està de molt bon veure. Gràcies. Això sí, pensi que la bellesa arriba aquí. Sí, ja, però encara falta per això. No, això és el que vostè es pensa. S'hauria de casar mentre hi és a temps. Ja que insisteixes, et diré que ho digui en projecte. Però vull esperar una mica. S'equivoca el senyor. Per què? Mira, el teu senyor tampoc s'ha deixat. Oh, oh. Però per la vida que porta el meu senyor s'ha de ser molt hàbil. I aquesta constitució forta. Qui t'ha dit que jo no? No, senyor, no! Això es veu així, amb bon cull! Prou, deixa'm en pau! D'acord, com vostè mani, senyor. Ja veig, senyor. Adéu. Adéu, senyor. Adéu. Adéu. Vaja. Com heu arribat a la seva idea? Ja vol fer-se el temps. Lili, cariño, cariño, ¿verdad? ¡Pues eso! ¡Pero soy la madre! ¡Ya se casa, Florida! ¡Ya! ¡Ay, es wunderbar! ¡Es más ratalosa! ¡Ay, aparta no es para qué! ¡No, no, no, ha sortit! ¡Perfecto! ¡Hasta bien! Però no crec que tingui bo. No estàs segura? Aquestes hores no crec que li quedin gaires coses a fer. A més, si sabia que vostè venia, encara que no tan aviat, perquè ell no era aquí quan vostè tu. Estava content? Sí, estava content. Estava encantat. A veure com se'n surt aquesta. Creus que està tan enamorat com jo? Això no ho sé, Froilán. Però et parla de mi, però jo no és jo. És jo, no parla de vostè. El que passa que, com no sé quan estima la senyoreta el senyor, tampoc no puc saber si el senyor estima la senyoreta per un igual, m'entén? Però bé, si tu ja saps que jo estic boig, per bé! Oh, llavors ell està boig per vostè. Ja saps que em quedaré 3 dies? Oh, quina il·lusió. És com si fes 1 mes que no veig el meu Vivi. Oh! Els dies se'n fan eterns quan no es piquen els seus braços. I a ell, Bert? Ell? Doncs ell es queda... Com li diré? Ell es queda... Desemparat! Això! Desemparat! Per descomptat, desemparat. És que jo, ja quan estic a Zubi, o a Melfurgi, oi, sempre penso a la nostra caseta. I en el meu Bernat. Que m'espera. I t'esperes. Oh, sí. I escolto cançons d'amor. Miro la lluna, les estrelles en el cel. Penso en el meu amor i em dóna la impressió que ens estem mirant els ulls per entre l'esteve, les cometes i les meteorits. Ja, ja. Oh! És tot tan romàntic que em torna a boja. Això, això. Boja. Oh! En Bernat també les mira? Què? Ai, la lluna, les estrelles, quan estic volant. Ah, sí, segurament de tant en tant li dóna un cop d'ull. El que passa és que no m'ho diu. Oh! Esclar que no. Aquestes coses no s'expliquen. Han de quedar-se al fons del cor. Val més. Però a tu t'ho puc explicar. Saps de què t'estic parlant? Ets una dona. I una serventa. I cregui, Froilán. Les serventes ho sabem tot, però no diem mai res. A les serventes mai se'ls demana la seva opinió. Ara tu, Bert, tu ets una altra cosa. Que no, que no. Que sí? Si vostè ho diu. Ja,
estic segura. Tu ets, ets la guaiana d'allà. Una donzella d'aquest temple. Bé. Ets una jove verge. Bé. Tampoc cal exagerar. Que sí, ets la jove verge de la llegenda del Graal. I els tibalums mantens encesa. Oh, la flama de la passió del meu Bernat, que espera el meu retorn. Tot això és molt bonic. Oh! Estic tan enamorada. Cada vegada que vinc l'estimo més i més encara. Oh! A veure quan me'n vaig. Oh! Quan me'n vaig em quedo desfet. Pobre Floyla, la comparació. Això és quan me'n vaig. Però quan torno i estic altra vegada en els seus braços, em regenero. Reneixo! Vostè és molt apassionada. Més que això. Més que això. Sóc la passió en persona. Doncs no malgasti tanta passió. Guardi una mica d'aquest entusiasme per quan torni el senyor. Ja, potser té raó allà. Albert, he oblidat les meves cigarretes. No et faria res anar quan et tornarà un taxi. Va, que no. Torno en 5 minuts. I tant, que... Moltes gràcies. Mentrestant vaig a guardar les meves coses. Oh, bé! Estic boja de content, com boja! Jo també! Oh! Oh, Lídia, amor meu, estimat! Disculpe! Disculpa-la! Però, ho sento molt! No ho senti, senyoreta, no ho senti. Tot el contrari. Però què hi fa vostè a casa meva? A casa seva? Ho trobaria a casa del Bernat. Com? Em presentaré. Sóc en Robert Gabriel. Encantada! Ella també, senyoreta. I vostè és Marlene. Ah, i el Bernat li ha parlat de mi! Que si m'ha parlat de vostè. Que si la Marlene. Que si la Marlene allò, que si la Marlene allò altre. Quina encant. Però què hi fa vostè aquí sense ell? Doncs com que ella ha hagut de sortir, em vaig que l'esperi. És que ha arribat de Fuerteventura. No digui, la meva mare també diu a Fuerteventura. Sí. D'on és? De Puerto del Rosario. Ai, la meva mare diu a Corralejo. Ho sento. Hauria estat una veïna increïble. Ai, vostè és molt amable. Ja li dic, senyoreta. Pots dir-me, Marlene, com que ets amic d'en Bernat? Doncs quan pots dir Robert. D'acord. Robert, només una cosa. No li diguis en Bernat que t'he besat, d'acord? Perquè és la seva. Només ha estat un error. Un error, ja. De totes formes, no m'agradaria que en cap moment pogués pensar que... No et preocupis. No li diré res. Moltes gràcies. Si no m'hagués equivocat, no t'hauria passat. Per desgràcia, ja ho he oblidat. Ets tot un senyor. Per descomptat. Però... No podria repetir el canvi del meu silenci, la meva descripció. Repetir-ho? Sí, el patró. És que m'ha agradat tant. Això és perquè no t'ho esperaves. Ha estat gràcies al factor sorpresa. Pot ser, però també podria haver estat una sorpresa desagradable. Però no, ha estat molt agradable. I jo no he pogut gaudir-ne. Per això no m'importaria repetir-ho. Repetir-ho? Només una vegada. No! No és possible! Quin horror! Això ja no seria una equivocació i jo tindria remordiments durant el reste de la meva vida. Tampoc cal exagerar. Oh! Ja veig que no coneixes el cor de les alemanyes. La veritat és que no. Per això no saps el que és la consciència del bé i del mal. Però la culpa sempre és els millors amics del tu. Però no a la boca. Que per almenys sí. Però jo sóc alemanya i crec que no estaria bé per part nostra que em deixéssim portar la joc de l'amor. Però, si no té la més mínima importància. I llavors, per què existeixes tant i tant i tant? Per què? Perquè tots dos som de Fuerteventura. Jo no sóc de Fuerteventura. La meva mare viu a Fuerteventura. I a més no en el mateix poble. Corralejo, Puerto de Rosario. Segueix en el mateix poble, a la mateixa illa. T'hauries de prendre't aquest únic plató. Seria el segon. El primer no compta. Te l'hauries d'agafar com un plató. Benvinguda. Vaja, amb el
les de Canàries. Els i totes les alemanyes són com tu. Però és que jo estic amb el Bernat. I ell té moltíssima més sort que jo. I si estiguéssim, sí, ja fa temps que vol que es facin sense dolçit. No es pot negar. Ni Mèxic és un gran país. I els mexicans són una gent meravellosa. Ells sí que en saben d'aquestes coses. I els alemanys també. No. Ara ja no pots dir el contrari. Alemanya també és un gran país. Sí, sí, ho he de reconèixer. Ho veus. D'acord, ara me'n vaig a la meva habitació a esperar, Bernat. Com? Te'n vas? No, no és que me'n vaig, és que et deixo. No fos cas que el convencessis que Mèxic les duques vegen 25 vegades a la boca als millors amics del nuvi. I això sí que no m'ho crec. Ara que ho dius m'han explicat una vegada. Calla! Això que fas no està bé. No tinc males intencions. No estàs mentint. El que passa és que tens poques moments. Nai, però ets simpàtic, encantador i... I ja no me'n refio de tu. A més, jo estic enamorada d'en Bernat, així que... Adéu! Ara, fill de fer! Aquí molt d'un perill! Així que no t'has de la tabla, eh? Ah, per cert, m'he oblidat que tinc la Marlene ja és aquí. L'Alemanya... Ja l'he vista. Ah, sí, sí. Està a la seva habitació. Sí, sí. Ah, doncs... Deixi, deixi, ja l'he de parlar. Vostè, eh? Sí, sí. Pel que es veu, el senyor ja s'ha presentat. Sí, sí. Ja ho sé. Presentat. Ah, així que el senyor vol portar-li les cigarretes. Sí, però... No té res a fer per algun lloc? No, ara mateix no tinc res a fer. Doncs vagi sent de totes maneres. Ah, el senyor vol que me'n vagi. Sí, si t'ho digues per alguna cosa. Així és que el senyor té algun motiu pel qual vol que jo me'n vagi. No, no és que tingui cap motiu. Però aquí no té res a fer. Oh, no, que tampoc. No busca alguna cosa per fer. I què estàs esperant? No res! No res, senyor! No res! Qui és? Sóc jo, en Robert. Nai, estic descansat. Deixa'm. Tinc el teu paquet de cigarretes. Ai, que bé! Entra, va. Allà vas. Ah! Nai! No, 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 què fas? No tornis a començar ara mateix. Però per què no? I t'hauria de fer vergonya! Però escolta! L'hem tornat! Vosaltres! Sí! Sí! M'has estirat el nou! Coi! Coi! Qui no comença el meu fort fins demà! Sí! Que guai, no? Sí! Què passa? Què passa? Per què poses aquesta cara? No, res, res! Superem junts! Sí, jo dormiré amb el meu amor, estimat. No ho sé si podrà ser, no ho sé. Estava ara mateix dient que seria molt divertit que anéssim a passar la nit a la platja. Sí, seria una bona idea. Una molt bona idea. Una fantàstica idea. Per què la platja? Per tota la platja o qualsevol altre lloc. Crec que seria genial. Així canviaríem una mica d'aires. També has d'estar a casa. Sí, sí, esclar. Però a la platja podeu fer un passeig. No dic que no, però a la que estàs aquí no et deixarem sol, no? No us preocupeu per mi. Aneu-vos-en. Jo sóc un lloc solitari. Estic acostumat a estar sol. Vinga, aneu cap allà ràpidament. No m'esperis. Millor després de sopar, cap a les 11. Millor que no. Com que no? No tenim cap pressa. Que sí. Com que sí? Que sí, bé. El que vull dir és que sopar a la platja en aquest mes d'any és tan romàntic. No us hauríeu de deixar perdre. Sí, per què volies preparar-te a jugar-me aquí? Penso quasi mai. I aprofita les ocasions. Molt bé. Potser que ens quedéssim a sopar, però quan passar la nit a la platja ens anirà molt bé. I anirem cap a les 11. Heu d'anar a sopar! Això us anirà encara millor, molt millor. No us ho podeu imaginar. Oh, i ara que m'hi fixo, estàs una mica pàl·lida. De veritat! Vaig anar a tocar-lo. No, no, no. Què passa? Res, que no fa falta que vagi a tocar-se. El que passava és que la cara de la deixava veure que estaves contra llum.
Ara que ho he fet, estàs perfecta! Que amable! Això sí que és un bon amic. No ho sap prou bé. No sé que estic en Robert, però la dona s'ha de retocar abans de sopar. Sí, les altres dones potser sí que m'he trobat. Tu estàs... Maravillosa! Si no fos amic de Bernat, pensaria que t'estàs declarant, eh? T'estàs posant molt nerviós. Tranquil·litza't una mica. Sí, estic molt tranquil. L'únic que dic és que vosaltres dos feu cara de voler anar a sopar i passar la nit a la platja. No tens raó. Almenys a passar la nit. I anirem sobre les 11. No entenc per què insisteixes tant. Tu que odies la platja. Sí, sí, odio la platja, però... Doncs ho hauries odiat-la. Sí, no l'hauria d'odiar. Per això alguna vegada quan es presenta l'ocasió... Oi, que sí, com aquesta... Acabaré per pensar que et molesta, que em vingui a casa meva. Com pots pensar això? Sí. Com ho pots pensar? Ho diu pel teu bé. Això! I pel teu també. La veritat és que una nit a la platja, amb la finestra oberta, sota la lluna i les estrelles, heu d'anar-vos amb ràpidament el temps de sort. I et preocupes més del punta. I a tu dic que ho faig per tu, el teu davant no és un tabeu. Molt bé, vaig anar a tocar-me. Que no. Si insisteix, deixa-la. No s'ha de fer enfadar les dones. Que no. Per què? Perquè jo, quan vaig arribar, tu em vas dir... Com estàs? M'alegro de veure't. No sé, en veritat? Sí. I també em vas dir... Fes com si fossis a casa teva. He d'anar amb aquesta habitació. La nostra habitació? Que jo et vas dir això? Paraula per paraula. No, què et vas dir? Bernat! M'estàs dient mentida. No, però t'estàs confonent. Aquesta és la meva habitació. Vull dir, de la Mònica i meva. Sí, i també em vas dir... Estàs a casa teva. Aquesta habitació és la teva. No ho recordo. Aleshores és que ets curt de memòria. Bé, pot ser, però ara que hi ha la Mònica, la cosa canvia. Així que torna'ls a l'habitació. No. Però per què no? Tinc les maletes obertes i la cambra ha fet un desastre i m'incomoda molt ensenyar la meva intimitat així com així. No et preocupis que hi havia les teves projectes. Et crec, però bé, com ho deia, et posa't al meu lloc. Tinc les maletes obertes, està tot desordenada, i veure't així tan guapa, entrant a la meva habitació. Entén-me, jo vaig estudiar en una escola de capellans. Molt bé, si vols aprendre així. Ui, que simpàtic és el teu amiguet, que diu una cosa buena. Et sembla bé que vagi a aquesta habitació de convidats? Vale. Però què et passa? T'has tornat boig? Sí. I la Bernat, la teva Alemanya, ja t'has oblidat d'ella? No, però tampoc cal angoixar-se. Ella arriba a 11:45. Sí, home. Recorda que va trucar per dir que arribava tard. Sí, però quan va veure sortir, va tornar a trucar per dir que arribaria abans. Ah, sí? I a quina hora arriba? A quina hora? Ja és aquí. La mare que la va... Però per què no m'ho has dit abans, imbècil? Imbècil, sí. Com t'ho podia dir, eh? On? Quan, davant de l'altre, porto mitja hora intentant que te'n vagis a sopar a la platja. Però tu vols estalviar i sopar a casa. Com volies que jo ho sabés? Dirigir entre línies. El foc que et posis així. Sí, d'acord, Pedro. Com que d'acord? M'hauries d'agrair tots els esforços que estic fent per salvar la teva situació. I en lloc d'això, em fots una bronca. Sí, que sí. Com que sí, que sí, que sí. Això ja se'n sumo. Al cap de baix sóc jo el que s'emporta la bronca. N'estic fart. A sobre que em mato per salvar-te el cul, me'n vaig. Va, espavila't amb el teu, perquè jo me'n vaig a l'hotel. Com si s'espera, que no s'entén que et fan. No és el moment per perdre la calma. Sí, però estic nerviós, estic tranquil·líssim. Ets tu qui està alterant. I no et falta motius. Això et passa perquè és. Saps què? Et buscat la vida. I que et diverteixis. I fins a sempre, amic meu. Què? No seràs tan cabró com per deixar-me a mi. Que de jo sóc un cabró. No, m'he dit això. Perdona, escolta. Mira. És de meu. Perdona. T'estàs disculpat? Sí, estic disculpat. De veritat? De veritat. A la sort, sempre. Gràcies. No hi ha de què. I ara què? Què es fa en aquests casos? Això no m'havia passat mai. Mai, mai. La veritat és que no és molt humà. Però cal, a veure com ho solucionem. Mira, ho he
telefònica abans que la Marlene surti de la cambra. I jo li dic a la Marlene que t'ha sortit un altre temps a la feina. Perfecte. Tu t'encarregues de la Marlene i jo m'emporto la Mònica a la platja. Al matí, la Mònica agafa el seu avió i aquí no ha passat res. Sí, però que la Mònica agafi el seu avió de veritat, perquè a l'Alemanya es queda 3 dies. ¡Ay, que por qué no estamos aquí! ¡Sí, que ya acabo de arribar! ¡Ay, quina gran crida! Sí, però la llàstima és que hagi de sortir. Oh! Ho sento. Doncs t'acompanyo. Ah, no, impossible. Sí, impossible. Però es pot saber per què s'hi fica el passat del teu amic. Però ja us coneixem. Ah, sí. De què? No ets així companyia amb tu? No, no, ja saps com són els negocis. T'importa deixar-nos sols? Ho dius a mi. Ja. Ves a la teva habitació. A la meva habitació? Sí! Sí, sí, és clar. No, però per quedar-se no et molesta pas. A més, jo he de marxar. Oh, el senyor Tornal! Ja ho veu. La Marlene li ha donat una sorpresa arribant abans. Oh, la veritat és que sí. Superant? No, no, jo no puc, però en Robert superant la Marlene. I sense... Que t'estima. I sense tu? Sí, però torni d'aquí una estona, és a dir, perquè ja que puc. Antes, mira, prefereixo més no sopar. Fes-te un bany i t'esperaré al llit. Ah, molt bé, com tu vulguis. Ai, ja saps que estic boja per tu i que em quedaré 3 dies. Ai, però quina notícia més bona! Sí, que és una bona notícia. Sí, a tu què t'importa? Oh, m'alegro per vosaltres. Sí, és molt amable per part seva. Així participa. Jo també, senyor. Jo també participo. Sí, sí. Ves allà, que tenim un petó d'arribar. Oh, i un petit avançament, sisplau. Ràpid, ràpid. I ràpid, i per què ràpid? Sí, sí, té raó. M'estan esperant. Ja està. Gaudeix del bany. Estimat. Ai, sí, amor meu. La veritat és que em feia falta una mica de coloret, eh? Oh! La senyoreta encara és aquí! Sí, Berta, ja ho veus, el meu bon sorrama. Trobo! Sí. I la senyoreta també és aquí! Però que no ho estàs veient. També, com que també. La senyoreta de Malta! Però què passa? No, gaire, senyor! Un conyac! Sembla com si estigués un xoc. No ho crec. Anem, això. Gràcies, senyor. Vinga, foteu el cap. Anem, Montse. Sí, sí, anem, anem. On? Que sopar fora. És sota la llum de les estrelles. Ai, que no, que prefereixo quedar-me aquí, ja ho he dit. Però per què? És que em dono el de gust i al mateix temps aprofitaré per arreglar uns assumptes. Doncs que sí, tu, jo em quedaré aquí perquè la mica farà. No pot ser. Per què no? Jo també haig de sortir i jo m'estimo. I no s'esperaré que s'hagi acabat. A mi m'ha molt de gust quedar-me a casa. Sembles un cargol. Sempre vols estar dintre de la casa. Com pots dir-me això? Jo que faig 30.000 quilòmetres en metre, m'he quedat un munt d'aquestes quatre parets. Sí, era una manera de parlar. Pues et parlo, per una vegada t'empocada. Deixa que faci cagat de la casa, no? Berta, estàs millor? Sí, senyoret. Ha estat una baixada. De vegades ja em passa. Massa feina! Què és? Que segur que és per això. No, vinga, sembla que descansa la estona. La comprensió que és el senyor. Què es va quedar per aquesta nit? Per aquesta nit? Sí, per sopar, dona. La senyora. Es quedarà a sopar? No. Que sí? Hem de sortir. Jo també haig de sortir. Tots ens anem. Però si el senyor m'ha dit que es quedaria a sopar. He canviat d'opinió. Em sembla que en tinc dret, no? Sí, sí, ha canviat d'opinió i té dret, no? Sí, esplor. Aleshores, què es prepara per sopar? Frankfurt i codillo. Això? Ho sé. És el que estava previst. No puc fer res. Has estat tu, volies dir que preparés això? Sí, no, ja no ho sé. Ah, sí, sí, ha estat ell. Jo? Sí, sí, de totes formes la cuina no és el meu forte. I no hi ha una altra cosa? No. Però el codillo està boníssim. Oh, del vinet de la fer les salchitxes! Oh, i les salchitxes! Em van per llevar els seus dits. Ara ho recordo! Ara ho recordo. Per això tenia tant d'interès que us ho fessin fora, perquè hi havia codillo i sap que a tu no t'agrada. No tenies uns assumptes per arreglar, doncs ja ho veig. Sí, però es pot solucionar en un altre moment. Sí, esclar, els puc solucionar en un altre moment. Ai, si tots els problemes fossin concrets. Aleshores, aneu-vos a la platja. Ah, bé que sí, anem, anem. No hi ha res, com n'ha dit a la platja. Ah, no! Tornarem aquí després de sopar, eh? I ja ho veurem. Ja ho veurem. Vinga, anem. Molt de cara.
che carine. Pensavo un'altra? No, è già una delle sue migliori equivoci. Non sembra di vedere. E la mia borsa, Matte. Io c'ho. Chi ne stesso? Giusti! Spas, chi ti manda il capo? Non quasi su noi. Poverino, faccio buscata un aspirato. E porti in una marmita, questa. No, già basta passare. Oh, il proiettile che è qui, Gabriele. Deixa direto ao barbato.
Yo no fujo de la bandera. Mi plan tu cara. Buenas noches. Bona nit, senyoreta Maria. Bona nit, Berti, que bé, tornar a casa. Però què ha passat? Ah, no, res, res. No más que aquesta hora hauria d'estar dormint tranquil·la en la nena d'Elsa, però en Huracà, que anava a canviar dels Estats Units, li ha donat per passar unes pequeñas vacaciones en México i ens ha obligat a donar la volta al mig de la nit. Per això torno a estar aquí. Bernat, que no hi és? No, fa un moment que ha sortit. Doncs espero que no tingui per molta estona. No, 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 tindrà per molt. No, segur que no. Ai, que bé tornar a estar a casa. Està tot tan tranquil, sense imprevistos ni sobresalts, veritat, Berti? Mai millor dit això, és la tranquil·litat total. Dona! M'encanta tornar a estar a casa, hogar dulce, hogar, com ho dicen. Ai, estic destrossada. No ho vas. Ai, no se relaxa, no t'hi ha una còmoda. Ara d'aquí! Ara d'aquí! Com que no d'aquí, ara d'aquí? Que vagis a l'habitació d'aquí. Jo? Sí. I això per què? Per relaxar-te. Mi habitació, l'habitació del Bernat i la meva s'està d'aquí. Sí, ja, però ell me l'ha deixat a mi. Com ho dices? Sí, ell me l'ha deixat. Sí, és veritat. Ell no dit. Com que la Maria està al Mèxic, he anat amb la meva habitació, que és la més bonica de la casa. I tiene mucha raó. I és per això que les meves maletes són allà. Doncs res, com que ara ja estoy aquí, ahorita mismo se me va cambiando de habitació. Impossible. Això, impossible. Però què les passa? Devuélvanme mi habitación. He d'esperar que torni el Bernat. Doncs ja veurem de part de qui es posa el Bernat quan torni. Estoy mortecita de hambre. ¿Qué tenemos para comer, Bernat? De primer, salchichas de frango. Perfecte. ¿Tenemos nata montada? Sí, para postres. Ay, no, muchacha, no, para posarnos a montar las salchichas, pues. Sí, sí. Oh, sí, está. Las salchichas, guardas montadas. Te les menjaré aquí mateix. No, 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 no. No, no, anem a la cuina, serem millor i més còmodes. Pues dale! Les menjaré a la cuina! Aquesta feina! Aquesta feina! Ja estic preparada. Jo també. Ai, et suplico que em deixis tranquil·la. Ja no me'n refio que dormi i sortiré jo sola. Ho has entès? Sí, què li dic al Bernat? Doncs que he sortit. Sí, però ell m'ha demanat que cuidés. Però és que tu tens una forma molt curiosa de cuidar-me allà, amb una llum molt peculiar en els teus perversos ulls, castanys. De color de mel. Són de color de mel. Acosta't i veuràs com són de color de mel. Et crec, et crec! Oh, però què fa aquí aquesta bossa de màgica? Espera, m'hi va! I què hi fas tu amb una bossa com aquesta? És el que em porto les meves cosetes pesones. Les meves cosetes, un sapet, un raspall amb les dents, un agudo, un pijama, i les meves coses de ventar bé, tu ja saps. Quina gràcia. El què? Que li facis publicitat a una companyia mexicana. No és per res en especial. Mira, me'n vaig abans que em tornis a engalipar. Espero que registrar las voces de las señoritas no sigue una costumbre canaria. ¿Perdó? Estoy preguntando si regirá la meva bossa. ¿Yo? Sí, tú. Pero con cosas. ¿Por qué preguntas eso? Pues porque la estás estrujando. ¿Yo? Oh, sí, perdón, disculpa. De todas maneras te lo advierto. No por tu mai dime siempre pago un tarjeta. Mira que bien. Pagar un tarjeta es muy práctico. Aparte un pintallavis, bolígrafo, algo de ropa para los coches. L'única cosa que porto és algo de plata mexicana i espanyola per a poder passar la taxista. Això és tot. Creu-me. I és clar que et crec. Pues suelta mi bolsa! Sí. Sí. Era mecànic, eh? L'agafava de forma mecànica. L'has deixat allò que anava a seure i és per això que l'he agafat per no seure i a sobre. Ah, esclar, no crec que ningú vegi una bossa si vulgui seure a sobre. Sí, quina tonteria. Però no pensaries que te l'estava registrant, eh? Vols prendre alguna cosa? Sí, gràcies. Pues sírvete tú mismo. Estás en tu casa. Gracias. ¡Rubén! ¿Qué? ¿Qué es esta bossa aquí? ¿Qué es esta bossa? ¿Es mi? ¿Mueva? Sí, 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 aquí es. Em porto les meves cosetes. El teu raspallet, la pasta de dents, un sabonet, el magut, el pijama i les meves coses de feitar bé, tu ja saps. Sí, ja sé. Ja veig que t'has instal·lat molt bé la meva habitació. Pues nada, te la cedo. No, sisplau.
no? No voldria que tu l'estessis. No, en absolut. És més, et regalaré una bossa de la meva companyia perquè posis les teves cosines. Ets molt amable, però la meva encara serveix. No puc permetre que portis una bossa d'una companyia alemanya. La bossa de la meva companyia. Hi ha una butxaqueta interior que és molt pràctica. I la teva només. Té butxaquetes. Butxaquetes per aquí, butxaquetes per allà. Està plena de butxaquetes. Té butxaquetes per tot arreu. És una bossa amb butxaquetes. Ai, querido Robert, espero que sepas aceptar la cosa que te quiero regalar. Perfecto, por favor. Tens raó. Un home de saber quan no es pot utilitzar. Té el regal. Sí, pot ser. Torna-ho a dir. El què? Pot ser. I per què? Perquè fas un gest molt bonic amb les avis quan ho dius. Sí. Si torna-ho a dir. Que tinc una altra vegada el què? Pot ser. Pot ser. Oh! Quin gest més bonic que fas amb els xavis! De veritat? Torna-ho a dir, sisplau! Una vegada! Sí! Pot ser! Oh! És com els pètals d'una flor quan es mouen! Una vegada! No he estat mai una mexicana! I vaig, se m'ha presentat la mortalitat! Però si és una làstima, perquè som molt irracionales! I el nombre també! Ah, sí? Veuràs! Això no és clavat per una serpenta! Amb tota aquesta morir, tio, estem sensual! Què ha passat? L'Alerta m'ha dit que estaves aquí. Oh, sí, ja ho veus! I tu com estàs? Bé, però no hauries d'estar aquí. Ah, no, t'he trucat i tu ja no hi eres. Et hem trucat amb un huracà. Ah, bé. I tu d'on estaves? Fora, amb negocis. Però pareixes nervioso. No, què va. A veure, què hi ha de nou? La situació està estable. Els negocis van bé? Un moment. Ai, el teu amic i jo estàvem... Estàvem parlant. Estava dient que esperàvem que arribessis. Ai, estava tan impacient que m'estava avorrint tant. Ja veus que anem just a temps. I així et porto a passar la nit a la platja. Ai, això per què? Oh, és una idea que m'ha vingut ara mateix. És una bona idea. Sí. Podria ser divertit. Així canviem una mica. Però si ja canviamos, com que ja s'ha dit l'habitació al teu amic, haurem d'anar-nos a estirar allà. I serà una locura divertidíssima. A què on t'hauries quedat tu si jo no hagués vingut? Jo? Doncs allà. Un momento. Aquella és l'habitació que dona al pati, no? Sí, així és. Allà no se sent cap soroll. I com que no suporto el soroll, em vindrà molt bé de canviar una mica. Vinga, anem a la nostra... No, si a mi em toques tard. Ens quedarem aquí, prendré un bany. Anem a buscar l'habitació que dona al pati. Ai, que emocionant, de veritat. Que no. Venga! No haces lo que te digo, me quedo a dormir aquí toda la noche. Ah, no. Això sí que no. El senyor necessita res més? No, gràcies. Ai, Bertita, la habitació que dona al pati ja està preparada. No, senyoreta. Però, muchacha, si el senyor ja s'ha dit l'habitació al seu amic, ¿dónde dormiremos nosotros? Què? Que el senyor... Ah, sí. Així que més es preparar l'habitació que dona al pati. Està bé, senyor. Vinga, Bertita, que t'ajudi. Gràcies, senyoreta. Estic molt cansada. La feina de serventa no és fàcil en aquesta casa. Segur que si jo estigués aquí, tot seria mucho mejor. I tant, senyoreta! I tant! Pues, qui? La Mònica. I jo com ho puc saber? No te l'havies emportat a la platja? Ho he intentat, però no hi ha hagut res a fer. M'ha muntat un numeret al restaurant. A mi que els pares s'aixeca de sobte i se'n va. I quan jo he sortit al carrer, ja havia desaparegut. Vaja! I la Maria? Fent donar una volta, he volgut acompanyar-la fins i tot intentant seduir. Què? No és fet per intentar salvar la situació, però ja no s'ha fet. S'ho ha pres molt malament. És que estava molt enamorada de tu. I jo que pinto en tot això. Doncs res. Doncs això de que no hi pinto res és molt incòmode. Em poses una situació a les tres noies... Espera, que la Maria de platja tindrà la pa. Sí, si Mònica torna, jo no seré aquí. És clar, però si la teva Alemanya arriba... De sobte, què li dic? Li dius el que se t'acudeixi. Això és molt fàcil de dir. Però escolta, si hi ha algun problema o alguna cosa surt malament, jo no ho faig responsable. Tinc els nervis a flor de pell. Tu no? No, la veritat és que ho estic portant molt bé. És clar que això no té res a veure amb la meva vida d'abans, però és sense tant. A més, coneixes una vida de gent. Tens el risc, sí.
però chi non esca, non esca. Ah, aspetta, che la vita si può non fare. Non tranquillo, se c'è su noi. Se resa un compagno, la sembla che... Sì, sì, adesso sembra. Sì, sì, adesso sembra. E arriverà di cadi. Vedremo la nostra abitazione. Ma sì, ara parlo seriosamente. Això és vida per una serventa? Oh, qui? En Bernat. Bé, jo us deixo, eh? Gràcies, Bertet, és una mapa, ets un sol. Aleshores on és en Bernat? Però no estava amb tu. Jo pensava que havíeu anat a la platja. Sí, vale. Durant tot el sopar van anar a dir-me que no hi ha res com la platja. Insistia, eh? Potser tingués alguna cosa amaga. Però com pots pensar això? Què t'ha d'amagar el Bernat? I això, dic jo, ja sé que no té res a amagar, però hi prou bé. És que tota existència em posa dels nervis. És que com més gent hi convença, més ganes en tinc. Jo no sóc així, no puc canviar. Ah, i aquí és la meva habitació. Estic tan nerviosa que no sé ni què faig. Tranquilitza't. M'ha posat tan boja que ja s'ha acabat de sopar. Fins-me, he sortit. A relaxar-me i quan he tornat a entrar, ja no hi era. Em sembla insensible per part seva. Sí, sí, però potser que ell també hagi sortit a relaxar-se. Potser que s'hagi enfadat al veure't enfadat. T'estima. Jo també l'estimo, eh? A més, res d'això passaria si estiguéssim sempre junts. Sé que està aquí completament sol, mentre que jo estic a l'altra banda del món. Em pregunto què fa i em preocupa. Ell també està preocupat per ti, per tu. Segur que és per això que insistia tant en anar a la platja per acabar d'una vegada amb totes aquestes preocupacions. Perquè sempre m'has de fer enfada. Tot seria més senzill si es casés amb mi. Sí, tan senzill. Tu també ho creus? I si has de reconèixer que és una tonteria, tu no ets de separació, no? Sí, una tonteria, sí. Sort que quan ens casem tot caurà la mà. Bé, bona nit, estimat Robert. Mua, mua. Què fa aquí aquesta bossa? És meva, meva! Meva? Sí! Ai, no fa! Aquí és on porto les meves coses personals. Un sapet, un raspall, la pasta de dents, una muda amb pijama i les meves coses a la itat. Ai, quines coses! És que està prohibit. No, però és que és una bossa de dona. I ara també ja fa molta gràcia. No és el que estàs pensant. Ah, no, jo no penso res. Si no em dic porta, em vaig a dormir. Quan arribi el Bernat, digues-li que vingui demanant de perdó i digues-li també que m'ha fet molt de mal, vale? Gràcies, Robert. No entenc per què vols que la platja sigui tan de fer. No te pareix una tonteria? Ja saps, jo no opino. Però és que m'ho fa la raó. Per favor, Maria. No! M'encanta l'habitació que dona el pati. Vaig a banyar-me. I està clar que no hi ha res a fer. Acaba d'arribar la Mònica. La Mònica? Sí, només podia ser la Mònica o la Madeleine. I era la Mònica. Això no pot ser així. Se'ns està escapant de les mans. Calma, no preocupis. No oblides que la teva Alemanya deu estar a punt de tornar. No ens posem nerviosos o tot se'n va fer punyeta. Vaja, estàs aquí. Estàs content, oi? Jo? Tu sí, tu. Deixa'm-me plantar a mig del sopar. Però si no estàs jo, ets tu qui se n'ha anat. He sortit a respirar, per relaxar-me. Però quan he tornat, tu ja no hi vols. T'has posat tan histèrica amb el tema de la platja. Vull dir les meves raons. Per què volem un apartament com aquest? Per anar a la platja? Com si haguéssim d'amagar el nostre amor. Xxxt! No posis nerviosa. Presta't! Jo no vull amagar el meu amor per tu. Xxxt! Tu sí, tu. Hauria de fer-te vergonya no casar-te amb mi. No tens per què muntar una cena davant del nostre amic. Estic segura que ella estarà de cara amb mi. Veritat? Jo no poso les juntes de parella. Xxxt! Però jo vaig a prendre un bat a relaxar-me. No, no, no. Espera. Per què? Perquè vol. Qui vol què? Sí, qui vol què? Frec, tu no deies que estaves bat per prendre un bat? Doncs es banyarà després. No. Com? He dit que no. No, ha dit que no. El primer que és el nostre convidat. Ja volia deixar el vostre amic primer. No, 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 no. S'han de respectar els tots. El teu amic és tot un cavaller. Que no, mira, dona. Però escolta, eh? Jo et trobo molt millor, vienes? Sí, sí, de seguida. Que tard és que estàs? Sí, sí, bo. Bona nit, bona nit. Bona nit.
Com estan les mexicanes quan surten del bany? Sí, sobretot aquesta en particular. La veritat és que aquesta està molt, però que molt bé. Encara que la teva alemanya tampoc està gens malament. Sí, sí, sí. De totes maneres, la Mònica és la que més m'agrada. Sí, sí, la Mònica també és increïble. No ets tonto, tio. Ah, i ara que me n'anem. Tens lliure que vagi a banyar-se ara. Sí, tu. Començo a acostumar amb aquest moviment d'entrades i sortides. Jo no. Vinga, més a més, home, no vull que es pensi que no deixo que es balli primer. Digues, jo m'asseguro que la Maria no s'hagi deixat res al mar. Tot controlat. Perfecte. Vinga, Mònica. Ets un mal educat. Jo? Sí. Que no m'havia parlat. Passa que et volia fer una broma. Jo l'he convençut per molestar-te. Volia veure com reaccionava. Quina gràcia, eh? Només era una broma, no t'ha fet gràcia. És que no t'ho va gràcia, però que m'han posat nerviosa. T'està rient de mi. No, és ell qui em fa gràcia. No em dic. Perdona. Sí, perdona'ns. Va, vinga, fem un petó. Va. Saps, Bernat? Hauríem de casar-nos. Ui, esclar que sí. Aviat. Sí. Esclar que sí. Encara que no es mereix una noia tan encantadora com tu. Si estiguessis al seu lloc, et casaries amb mi. Oh, per descomptat. No ho dubtaria ni un segon. Ho veus, carinyo? Últimament ja s'hauria casat amb mi. És meu! Era! Però per què et poses amb el que no t'hi porta? No, res, no, res. Ella m'ha preguntat i jo he respost. Que si m'has de dir una cosa, carinyo. Tu estàs fet pel matrimoni. Jo? Sí. No suportes les complicacions i t'anarà calant de casa sense tornar-te bo. És cert. L'encertava de ple. Tu ho creus? I tu no? Sí, sí. Pot ser, pot ser. Ho veus, tu mateix ho penses. Ets home d'una sola dona. Ets el prototipus de marit perfecte. La veritat és que podria ser psicòleg. És increïble. Tens moltes qualitats per la psicologia. Aleshores, quan? Quan què? Quan es casi? Esperem una mica. Ai, no, però ens començarem de feliços. Però no sé si ho són. O que quan estiguin casats tots serem feliços. Ja veuràs. Segur que sí. I és com el d'avui, em deixen fer pols. I tu, oh, aquí, completament relaxat. Hòstia, és que em posen nerviosa. No, només estic mantenint la calma. Però relaxant, relaxant. A veure com surts d'aquesta. Encara que té un compte que t'haré. Serà millor que li demanis a Mahoma. I esperem que Mahoma t'escolti i es manifesti just ara mateix. Per què? Mira. Sí. Ja ho veus? Hem de parlar. Però estàs bé? No et trobes bé? Nein, no em trobo molt bé, no. Però què té? És a la teva habitació. Nein, deixeu-me. Ich bin eine schlechte Person. Sóc una mala persona. Tu, mala persona? Per quina tonteria és aquesta? Si no hi ha en tot el món una persona millor que tu. Això és cert. Tu no t'hi fiquis en això. Jo? Sí. És per culpa teva que jo sigui una mala persona. Per culpa seva? Sí. Perquè el teu amic, Ishmael, m'agrada. Oh, no m'agrada, però això és el teu amic. Ja, però és que a mi m'agrada d'una altra manera. D'una altra manera? Ja, i ara... Explica. Ara m'agrada més que tu. Deixeu que segui una mica. Calla, tu no parlis. Sí, calla, no t'hi fiquis en això. És que sembla que això té alguna cosa a veure amb mi, eh? Ja, és que jo... Jo l'he passat. Has passat? El que va passar és que... És que vaig confondre amb tu. Amb mi? Ja, d'esquena. Però com d'esquena? I després... Després va ser ell que va voler... Vàrem sopar junts. I va ser una ballada wonderful. Meravellosa. I em va agradar molt. I crec que estic enamorada d'ell. De mi? Estàs enamorada de mi? Sí. Per això jo no puc ser la teva alemanya. Ho entens, veritat? Sí, de sobte. Traïdor! No ha estat culpa meva. I tu? Estàs enamorat d'ell? La veritat és que m'agrada molt. Sí,
dice sí, no seré yo quien me pose para más. Gracias. Sí, la corda, ya está bien. ¿Estás seguro que no te importa? Pues claro que sí que me importa, pero ¿qué hay volado mi falso? ¿Qué es ti? ¿Qué es? ¿Qué es? ¿Qué es? Doncs et presento la promesa d'en Robert. Sí, és la seva promesa, eh, amic? Sí. Si sabessis com en sóc de feliç. Sí, la meva com vostès. Ja. Jo també. No em digui. Es pot dir que som col·legues. Això segur. Seguríssim. Encantada de conèixer. Ja saps que jo tinc una gata com aquesta. Ai, quina casualitat. Ja, me la vas regalar al meu promès. A mi també. Sí. Estàs fent escala. Ja, i tu? Jo també. I uns qui fas aquí? Ah, doncs ja veuràs. Ei, Moses, sí. Com que de moment sembla que m'he vingut a viure aquí una temporadeta. Ha vingut a veure. Anja! No, això no és així. Sí, hi ha alguns petits matisos sense importància. Bé, doncs ja ho saps, et desitjo el millor. I jo a tu. Saps què passa? Que ens acabem de comprometre ara mateix. Sí, fa un minut aquí mateix. Sí. Ai, que ràpid, no? Sí. Però no la tens d'anar al bany, tenen una dutxa i hop, ja t'has promès. Doncs sí, mira tu. Hop, ja està. Oh, i és tot un seductor. Què fas conèixer aquest seductor? Aquí. Has vingut a veure el teu promès. A meitat de la nit, si això sabessis seria, perquè no em coneixies. Una mica rare, tot això. Ja, sí. Vist d'aquesta manera és una mica estrany, ja, però tot és molt senzill. Jo, vas tu. Tot ha començat perquè jo, per un error, li he fet un petó. Bé. Jo l'única cosa que veig és que estan animats. No crec que sigui el moment de buscar explicacions. I a més és molt tard. Disculpa'm un moment, però això no és exactament així, eh? Jo era la promesa d'en Bernat abans. Com? Sí. No hi ha ni un abans ni un després. El passat està. Només en fet, un de sol, que tu l'estimis. I això, jo, ja ho havia caminat, m'entens? I és per això que em vaig comprometre amb ella. Bé, amb la Mònica, jo, amb tu. Per no quedar tan plantat sense ningú. Bé, per ella. No entenc res. Però sí, està molt clar. I aleshores explica. Sí. No hi ha res a explicar. Només has de respondre sí o no. Ets la promesa que em prometo. Ja. Ets el promès de la Marlene. És a dir, que sí. Bé, sí o no? Sí. Molt bé. Aleshores, què fa? Tu ets la meva promesa? Sí, no. Sí que sí. Què més vols? Jo tinc parella, tu tens parella, nosaltres tenim parella, ells són parella i punt. He de parlar amb vostè. I què vols tu ara? He de parlar amb vostè. Ja parlarem demà. No, ara mateix. Demà. Però la senyora es coneix. No li fico, no ho veus, acaben de conèixer. Et presento la promesa del Robert. Sí, la meva promesa. Ah, felicitats, senyor. Espera que te la presenti. Sí, jo. Anem a dormir, amor? Sí. Estic morta de sol. I hem de parlar. Vindràs a desitjar-me bona nit, carinyo. És clar, amor meu. Mai hauria pogut que podríem sortir-nos d'aquesta, eh? Hauria pogut ser molt pitjor. Què, una altra vegada? No ho he estat pensant. Per què? On vas amb aquestes maletes? Vull la meva paga. No és segur. Sí que ho és. Aquesta hora per què? El seu amic sap que si em quedo estic posant en perill la meva salut. Ah, no, eh? No comencis amb boniquejos ara, eh? No és el moment. No, renuncio. Només tinc una vida i vull conservar-la. Els meus nervis no aguanten més. Queda. Aguantaré la paga. Ja ho veurem més tard. Com a mínim, un 25%. Sí, bé, d'acord. Però queda. Amb un augment del 25%, això no és treball per una
pasa a mí? Pero eso ahora cambiará. Ahora ya no será igual. Las donas son masas, señor. Pues si dicen que eso se te da, es una presura. ¿Ah, sí? No creo que segueixen sin masa. Que no. ¿No vienes, chiquito? Sí, de seguida. Ser, senyoreta, ara que ho recordo. Ha arribat una carta per vostè. Oi, per a mi? Sí, per mi, que s'ha de ser. La teva habitació. Deixa la teva habitació. Ai, què? No sé com a dir-te això. Com a pensaré, sóc el teu progrés. Oh, al contrari del que m'havia dit el senyor, veig que tot segueix igual. No! Sí! Que jo... Va, què? Esta es una maravilla. De verdad, estoy lo que me tiene molada. Sí, ya lo sé. No, pero de tu no. A tu te estimo. Mol. Pero yo no puedo seguir así. Vaig. Se'n va? Sí. Aleshores, amb què? Ara fa un any, en un molt Texas, Mèxic, vaig conèixer un home que deia que tenia uns terrenys al desert. Ell creia que hi havia petrol i em va dir Maria, mi amor, si me hago rico, me caso contigo. Esto es padrinito de dinero, me estás tirando en la termina de Acapulco. Vaja, quina enveja. Aleshores estaves amb dos al mateix temps. Amb dos no, amb tres. Vaja, tinc un altre professor a Nova York, però ara mateix em truco i trec un vell. Això encara està millor. Me quedo con el primero que se case conmigo. Ei, no marxaràs de seguida així com així. No és tan senzill. Ai, pues sí que és senzill. Surto un plan a les 23 hores. Ara mateix li demano una amiga que canviï el torn i quan arribi. Deixo la feina. Estic feta per ser de classe alta jo. Per ser molt rica. Lo siento, mamacito. Collons! El teu imperi s'està derrumbant. Aleshores, si no ho he entès malament, al senyor només li queda una promesa. Sí, la Mònica. I vostè es queda a l'Alemanya? Per descomptat. Aleshores, amb què? Hi ha un 25% nou. Per fi! Tindré un treball de serventa normal! Sí, senyor! Per fi! Sí! Et sembla graciós? Encara que sigui a la força, acabes quedant amb una sola dona a casa. Sí, de totes maneres, en el fons, és un descans. Bernat, m'estic esperant. Vinc tot seguit. Ja estàs vinta. Robert, vens? Sí, que això no vinc. Ja estic a punt. Què faríem tu de tant i tant? Bueno, Robert, encantada de conèixer-te. Bueno, pues cuídense, mis chamaquitos. Adiósito. D'una manera o d'altra, de fet, ara veure com les teves dones se'n van volant una darrere l'altra. Esclar que sí que m'afecta, però què hi farem? Bona nit. Thank you.
Gracias.